diu, hi ha un mirador que queda a la dreta, just a sobre el penya-segat, que està asfaltat. Té un sortint quadrat que si podem aparcar tota la motamenta que portem, ens pararem allà a fer una foto. Vale? Llavors continuem. Està a la vora de Sant Feliu. Hem de passar Giberola, Salions i l'urbanització Rosamar. La tercera. Hi ha una Tossa, una altra... Ella anirà davant, nosaltres a darrere. Si hi ha lloc, ens parem. Si no hi ha lloc, la foto la farem a Platja d'Aro. Vale? Platja d'Aro. En Platja d'Aro hi ha la sorpresa. Què heu dit? Vas dir que ho diries? Sí, vaig dir que ho diries ara. Ho diria ara, doncs. Avui estan fent la festa de la cervesa. L'October! Vale, ens quedem allí, doncs. No sé si estarà obert o no a l'hora que arribarem. T'esperem, No sé si doncs. estarà obert. O què és des d'ahir la festa de la cervesa? La fan aquest cap de setmana. Sí, trobarem els restos. A Platja d'Aro sí que ens apararem en un aparcament que hi ha molt gran, on fan el mercat i diverses històries, i allà ens espera en Joan Fàbregas. Vale? Després, des d'allà anem cap a Calonja, i a partir de Calonja, els que li voleu fotre canya, ens dieu adeu i ens veiem passat Masllonès. D'aquí una setmana. Llavors, I arribarem els altres. Abans d'arribar a la carretera principal arribàvem a un cruce amb T. Hi ha una recta molt llarga i arribàvem a un cruce amb T. Allà a la recta, just abans del cruce, ens espereu i els que anem més a poc hi arribarem. I des d'allà ja entrem tots al restaurant, que des d'allà al restaurant hi ha 1 quilòmetre. Vale? Llavors, a Platja d'Aro, quan entrem a Platja d'Aro, si algú ha volgut córrer abans, hi ha una rotonda que es diu la Rosa dels Vents. Hi ha tots els direccions dels vents marcats. Sortint d'aquesta rotonda, hi ha un tram recte, en algun lloc, per un parell o 3 de motos, us hi podeu parar. Els que venim a darrere no us esperarem, perquè no hi ha lloc físic. Llavors, si ens voleu esperar, ens espereu, però no podem parar tots. Llavors... Tanta distribució. Ja, però ja no sé ni el que dic. No, que ho fa molt bé, Lluís, deixa'l, home, aquest xarri. No m'he quedat amb una cervesa. Cervesa. Jo ja he aparcat allà. Bon dia, benvinguts una setmana més a una nova sortida del club. Bé, lo d'una setmana més és per dir alguna cosa, ja que ara fa quasi 4 mesos que no fèiem cap, que no narràvem, que no explicàvem, que no us mostràvem cap sortida del club. I no és perquè el club no n'hagi fet, que n'ha fet moltes i molt variades. Per ser riders, encara no hem triat la cançó que posarem en aquest vídeo. A veure quina us puc triar. Mira, ja ho tinc. A veure què us sembla aquesta. Terra endins, de Charango. Molt bé, sí.
Aquestes trompetes m'encanten. Porto amb mi el color de la terra, un poble humil que em va ensenyar a caminar. Porto el crit salvatge com la tempesta, terra endins on comencen els mars. Et dono el cor ple de records i somnis, et dono el meu present humil. Estrenem un nou Road Leader, gironí autèntic, gironí de soterrel, un d'aquests gironins que el verb cardar l'utilitzen per tot. Així que un home que es coneix d'aquesta terra per on passarem ens ha preparat una ruta, ens anirà a gaudir de les vistes de la Costa Brava i després ens en tirarem cap a l'interior, d'on és ell, de l'interior de Girona. Terra endins on comencen els mars. Et dono el cor ple de records i somnis, et dono el meu present humil, el meu ara llarg, em dono... Que per cert, avui hi ha molts que estrenen motorracos, començant pel propi Road Leader. O sigui que felicitats a tots els que estreneu moto. També el Josep Cosi estrena la seva R1200 RS. El Juli també estrena la nova Adventure 1250 amb els mateixos colors que el Carles. L'Albert estrena, el que ha pujat a la portada, també ha agafat la 850 Adventure. Que no pari la festa! La distància que ens separa i ens apropa sempre aquí, terra endins on comencen els mars. Et dono el cor ple de records i somnis, et dono el meu present humil, el meu ara llarg, em dono jo, perquè em riguis i em ploris, perquè si vols que volem volis, agafa'm amb les mans. L'Oktoberfest crec que m'ha dit el Carles que és a Platja d'Aro. Ara sortim de Sant Feliu de Guíxols i ens n'anem direcció Platja d'Aro. A veure si trobem cervesa! Sie schenk mir ein Foto, schenk mir ein Foto von dir. Schatzi, schenk mir ein Foto, nur so ein Foto wünsch ich mir. Ich sagte, Schatzi, schenk mir ein Foto, ein kleines Foto von dir. Molt bé, ara estem sortint de l'Oktoberfest, de la festa alemana de la cervesa. Ens hem pres una botifarrada, una cerveseta ben bona i hem gaudit, sí senyor. Que ens separa i ens apropa sempre aquí, terra endins on comencen els mars. Et dono el cor. Bé, doncs, no sé si m'heu sentit abans, però fa estona que hem sortit de l'Oktoberfest de Platja d'Aro. Ara estem per una carretera molt maca que ens porta direcció Girona. I la veritat és que és una carretera que desconeixia i és super xula. Que volem volis, agafa'm amb les mans. Quan vens, quan vas, quan vols i tots, quan vius i mors, quan
Ara hem canviat de carretera, continuem anant cap a l'interior i hem passat d'un bosc frondós a una zona de terres de conreu, però també una carretera secundària ben maca.